20 d'octubre de 1982, la data en què es va trencar la presa de Tous. Ja fa 31 anys d'aquella catàstrofe i en aquest motiu hem volgut fer aquest reportatge. En la ràdio adverteixen de la situació. En la retransmissió no incloeix tots els pobles en perill. A les 7:15 de la vesprada rebenta la presa de Tous. Aquella vesprada del 20 d'octubre el temps es va parar a la ribera i avui anem a fer un homenatge a totes les persones que ho van perdre tot i que fins i tot pergueren la seva vida. Gobierno Civil de Valencia y la Junta de Protección Civil ruegan a todos los vecinos de los pueblos próximos al embalse de Tous abandonen sus hogares marchando en familias agrupadas y sin usar vehículos hacia los lugares más altos de las inmediaciones. Al llarg de la història han hagut moltes catàstrofes, ¿vale? Ja en temps perquè el Xúquer és un riu que ja els àrabs li diuen devastador, perquè és un riu que és molt, es maneja molt i té moltes crescudes, no? Hi va haver un problema perquè és que el govern civil no dia la veritat. Però jo estava en contacte sempre amb la Guàrdia Civil i jo a les 12 del migdia sabia que hi havia problemes. I a la una del migdia ja vaig començar a fer bandos dient que la gent que evacuara. La verdad que en aquest moment no plovia i el que deia jo era un poc exagerat, la gent no m'ho va fer molt de cas. Jo havia acabat d'obrir una botiga de manualitats en el Cira en companyia d'un soci, de Pasqual Adrià i de la seva nòvia, que es deia Patufet, i com el Cira és molt inundable, anàrem allí a alçar els objectes que hi havia més per terra, alçar-los com a mínim un metre d'alçària. I quan tornarem d'allà passarem per l'Ajuntament i ens van dir que si tocaven les campanes el pantà és que havia trencat. Per això estava més que dir quan s'havia trencat, que puc dir quan es podia trencar, a partir de les campanades. Van sentir les campanades i va venir la Guàrdia Civil dient que pujaren cap amunt i ja vam veure un desastre. Bé, la meva reacció era ser el responsable màxim del poble i automàticament es començarà a prendre totes les decisions que calia. El que passa és que la gent no s'ho creia, perquè nosaltres estàvem alertant de la gent i el govern civil dia que no hi havia cap problema. Jo recordaré que m'ho digué precisament el company que estava anunciant que dos abuelets del carrer Ramon Cajal, quan a la 1:30 des de dir «Senyor Canet, fúgese a casa de la família, a casa dels pares, que ve una riua molt forta». «Ah, que exagerat sou! Així no ha arribat mai al riu!» I això no s'ho morir. L'àvia ja havia pujat per així per la botiga i encara no sabien que era qüestió del pantà. I per la ràdio, perquè ja no tenim llum per la ràdio, per un transistor, ens enterarem que el pantà havia rebentat. En aquest moment sentirem un poc de preocupació, sobretot per veure l'altura que havia alcançat l'àvia. No me'n recordo exactament, jo sé que estàvem en casa tot el dia un poc així pendents del tema i allà a les 6 de la vespre vam començar a treure coses de casa i ens en posarem per a Sant Blas. Però exactament no recordo a quina hora ho vam anunciar. Sé que a vesprada fent-se de nit va ser quan tot el món començarem a anar-nos-en i a treure coses de casa ja en aigua al xeroll. Els carcaixentins passaren la nit més llarga de la seva vida, però el pitjor encara estava per arribar. I sí que en aigua dins de casa sonava el telèfon i baixàvem en aigua per el genoll, després aigua quasi per la cintura a parlar al telèfon perquè tenia una germana que estava en Canàries i entonces dic, ja sabrà algú, voldrà parlar amb mi, en fi. És una sensació d'impotència. Veus que tota una vida d'esforç segurament s'haurà perdut. I sobretot quan vens així a la botiga i veus el desastre
i veus a la de més gent que s'aga totalment i és prou tràgic. I entonces érem dels pocs que en Carcaixent tenien una càmera de vídeo, que era una cosa que havia acabat d'eixir. I lo primer que salvarem va ser la càmera de vídeo, perquè valia molts diners, i l'emportarem i cada vegada que podíem baixar al poble, estàvem en un xalet de Sant Blas d'uns familiars, cada vegada que podíem baixar al poble gravàvem des d'on podíem, gravàvem el que podíem. I una vegada va baixar l'aigua, també pegarem una volta gravant tot el que... Quan dic sempre pegarem era el meu germà i jo, que érem els que ens agradava el tema. Carcaixent era un caos. Totes les llars quedaren totalment destruïdes. Veure que el teu poble se l'endú una onada de fang és molt dur. Com van ser aquests moments tan tràgics? Va ser molt fort. Jo cada vegada que ho recordo encara, mira, se me posa la carn de gallina. Va ser molt fort, perquè va haver molt de mal, va haver 6 morts, va haver molt de perjudici i realment a les 18 hores quan podem eixir al carrer la gent anava zombi, o sigui, era una cosa extraordinària. Però bueno, el que ens havia tocat, primer per la naturalesa, segon per el mal funcionament del pantano i tercer per la inutilitat i la incompetència del govern civil. Els veïns de Carcaixent treien tots els objectes i mobles bruts de fang al carrer per a que els militars els endugueren en camions i poder netejar més fàcilment les llars. Y lo que en este pueblo hay una auténtica indignación ciudadana es contra los medios de comunicación, porque se ha olvidado y se ha ignorado absolutamente que Carcagente existía en el mapa. Incluso se han dado listas de pueblos incomunicados y no se ha citado a Carcagente. Y aquí la gente estaba con el agua que llegaba al primer piso, la gente totalmente pensando que se morían esa noche todos aquí y sin tener al margen esto agravado, porque las noticias que se dieron previas a la inundación no eran exactas y se creía la gente aquí, que están acostumbrados a las riadas, que iba a ser una riada normal y se ha arrasado absolutamente todo. Es inconcebible un pueblo de 25.000 habitantes como es Carcagente, conocido por su agricultura, por su industria, por todo, que haya estado absolutamente ignorado por los medios de comunicación. Totalmente inaceptable. Va haver un ple extraordinari, entonces, que ahí va ser un ple especial parlant de la Pantanà, ahí els polítics, es començant per l'exemplar que era l'alcalde, explicaren que donaven per una part, volien mostrar la seva disconformitat en com no havien avisat sobretot de govern civil, que no havien avisat bé, doncs per això que podien haver-se salvat més coses i podia haver passat menys si havien avisat, i per una altra part a les persones que havien col·laborat, tant a la població civil com a altres persones que els havien ajudat. I ahí s'anomenen específicament a 8 persones i el nom d'aquestes 8 persones, que són conseqüència directa, en alguns casos va ser per ofegats, que va entrar l'aigua i se quedaren empantanats, com si diguem, i no poden eixir. I en altres casos, dolències tipus que estaven mal del cor i es van anar un atac i es van morir. En la botiga del Sira era un desastre, no teníem segur, allí no vam donar cap ajuda. Al bar de la família, molt poquiniu, molt poquiniu, jo no sé si 80.000 pessetes de l'època, això no molt, Sí que tinguem la sort que un banc va fer un préstamo que estava bé i això, però un desastre, les ajudes en este cas així va ser desastrós. Después, en lo personal, en lo familiar, jo vivia en un quin pis, però estàvem trasladant-nos a una planta baixa al carrer Santíssim concretament i estàvem ja de trasllat, o sigui que vivint en un quin pis em va agafar tots els trastos que tenim en casa, es va agarrar a la planta baixa, els xovers dels xiquets, els matalars, els llits, ho va agafar tot, vivint en un quin pis. Què vas perdre en la Pantanà? Em va casa tot, en ma casa es va perdre tot. Mon pare tenia una carnisseria i al mateix temps era vivenda, tot en planta baixa,
i vam perdre negoci, vam perdre la casa, vam perdre els mobles, vam perdre els records, les fotos, tot el que teníem. En aquell moment tot. En l'arxiu el que n'hi ha és sobretot les fotografies, que ja en el mateix moment de la Pantanà l'alcalde de l'època, que era Vicent Pla, i el secretari, que era Corral, Juan José Corral, ja es digueren a diversos fotògrafos que feren fotografies de la Pantanà per veure a quina altura estaven arribant les aigües. Entonces tenim fotografies de la diferent altura en diferents puestos. També, a part de fotògrafs, tenim de persones particulars que normalment des de sa casa s'havien quedat tancats en les cases, entonces des de sa casa, des de la perspectiva que podien fer també fotografies que les han passat a l'Ajuntament, i després de la post-Pantanà, com si diguem, que era conforme quan baixaven les aigües també fotografiaven per veure com anaven baixant, i després quan ja se n'anaven tota l'aigua, quan no era una aigua neta, sinó que tenia molt de fang, de tots els camps per on havia passat i tot, del fang, de com havia quedat tot, que estava tot ple de fang, i després ja de quan netejaven les cases, també de tot el que netejaven i treien fora al carrer, també hi ha fotografies que són molt cridaneres, totes les montonades de coses que daven de cada casa, de les coses brutes de fang. Els carcaixentins pergueren tot el que tenien. Tingueren que començar de zero. Cotxes, camps, llars, tot el més volgut s'ho van dur una onada de fang. La Guàrdia Civil lligà en una bona cadena a la finestra de l'Ajuntament, crec que és l'esquerra, va lligar el Jeep li diguem el 4x4, el Nissan Patrol, el grandot que té, i llavors allí lligaren el cotxe, però clar, la força de l'aigua era gran, i de l'anècdota sé que la finestra es va quedar doblar, els ferros de forja, aquells que té allí, es va quedar doblar, i què està fent? El que no sé si el cotxe es va quedar o no es va quedar, se'l va endur la Pantanà, ja la desconec, però sé que encara si el que passeja per davant de la porta de l'Ajuntament pot veure la reixa doblada per aquell succeït, per entendre la força que duia l'aigua a la Pantanada. Però perquè netejaven molt, cremaren tots els animals que estaven morts de les granges del camp, en seguida els emportaren, els cremaren, tiraren calç damunt perquè no pugui haver epidèmies, cosa que perquè actuaren molt ràpid perquè hi havia perill d'haver l'epidèmia. I hi havia una cosa que me motivava i al mateix temps me produïa una sensació molt forta, era veure gent major, gent molt major. Jo tenia 32 anys entonces, que venia i s'abraçava i deia senyor alcalde, no demanava res, simplement dia això. I jo recordo el tinc ahí perenne. Jo n'hi ha un moment que no oblida mai, és quan baixàrem de Sant Blas, que havia baixat l'aigua, i ja anàvem cap a casa, i érem un grup de gent, i conforme anàvem caminant, cada un anava entrant en sa casa. Recordes xillits de les persones, a l'entrar a les cases i veure que no tenien res. Recordo molt una tia meua que va entrar a la carnisseria mentre nosaltres continuàvem caminant, i jo la sentia xillar, però no paràvem a veure què li passava perquè nosaltres estàvem pendents també del nostre drama en particular. Una de les coses que me repetien la gent va ser posar-se la placa en casa i així als 4 camins el toll d'aigua va arribar fins ahí dalt. De vegades els clients els ho diguen, si vols veure el fang de la Pantanà, mira, alces. Que era el llim que trau, que és una polseta que se deposita. No és la Pantanà de Tongà, sinó la que se deposita i que això ho conservem i no ho netegem.
tinc diversos records. Tinc algun material que he guardat, tinc les fotografies que esteu veient així, i a més tinc una cosa molt curiosa. Mireu, de dintre d'un flash que tenia així dins de l'estudi, quan el vaig obrir vaig extraure este fang i el vaig guardar dins d'este potet, que és un potet on guardem els carrers de fotografia. I vegeu, això és el fang de la Pantanà. Fang autèntic de la Pantanà. El record que m'ha quedat tant temps després va ser un record de viure en família, de no haver tele, no haver llum, no haver cap entreteniment, viure en família, jugar al parxís per les nits en un ciri, estar amb els amics en la barana, quan no hi havia entonces ningú pub, ninguna discoteca ni res, i anàvem a la barana del parc, ens ajuntàvem allí tots els amics, ho passàvem bé xerrant fins que se n'anava la llum i ens tornàvem a casa. Recordo molt la gent, molt unida, sense cap tipus de distracció més que estar entre nosaltres. Et queda algun record de la Pantanà? Me queden moltíssims, moltíssims. Me queden dos records, bàsicament, que el poble de Carcaixent s'ha retratat en aquell moment. Gent que pensaves que era solidària i tal, ves que estaven en el balcó mentre els voluntaris i l'exèrcit netejava, esperant que netejaven la casa, i gent que jo mai pensava que havia donat el callo com el va donar, que el va donar. Fonamentalment això. Els militars retornaren la vida a la Ribera i s'enfrontaren a una de les missions més dures de la seva vida. Els carcaixentins es quedaren sense res i feien coles per a replegar menjar. Va vindre una onada de solidaritat. Et donaren ajudes? Sí, vam rebre ajudes que... Sí, no sé, això només es portava amb mon pare, que era el que gestionava l'economia de casa, però sí, vam rebre ajudes que ens va permetre tornar a obrir la carnisseria, més que va ser per poc de temps, perquè en la riuada del 87 ens va tornar a arrasar la casa i el negoci, i d'això ja no vam eixir. La gent major, que sempre va estar de major, això sempre s'agarraven antes de la guerra o després de la guerra, situaven un poc les coses així. Jo vaig començar a ser una d'aquestes persones que les coses també es podien fer abans de la Pantanà o després de la Pantanà. Era una olor peculiar. No sabria dir-te a què me recordo, però era una olor prou peculiar, sí. Olor a camp, olor a herba. Hi havia una casa que era de piensos i als 4 dies allò havia fermentat i feia una olor que no te pots imaginar. Són els olors propis d'una catàstrofe. La sensació és que la majoria de les persones que patiren en aquesta època se n'han anat ja a l'altre món sense tindre una explicació, sense tindre una indemnització i sense tindre una satisfacció. A mi ja poc me va afectar, els altres hem refet les nostres vides, però la gent que directament ho va patir, no ha sabut mai recompensar. El primer sopar que fèrem tota la família junta, el que considerem la nostra família més els amics, gràcies a que els que eren de la Pobla portarem menjar i ens ajuntarem dalt, a l'estar a l'entrada del poble, a la fase d'entrada, farem un sopar, senyor, sap que estava la gent que no podia menjar molt bé, nosaltres en pocs dies ja farem un sopar.
Què ha significat per a tu? Què ha significat per a mi? Va ser un canvi en la vida de la meva família. En la casa ens quedàrem de repente sense res, jo tenia 19 anys. I era un començar de nou, això va ser un poc trencar els meus estudis, trencar la marxa de tots i començar d'una altra manera. Mai sabríem com haver sigut d'una altra. Passaran molts anys, però aquesta catàstrofe no es pot oblidar. Els veïns de la Ribera han pogut recuperar una menuda part del que tenien, però mai s'ha donat la quantitat de diners justa per compensar els danys materials. En aquesta catàstrofe pergueren la vida 9 persones, un immens dol que ha tardat anys en eixugar-se. I els veïns de la Ribera junts han aconseguit tirar endavant el seu poble i han tingut que començar de zero.